Hola, molt bones, com estem? Benvinguts a la final de la Copa Atlas, benvingut a la final de les grans finals del futbol base de Tarragona. Copa Atlas, la final, la Champions, digue-li com vulguis. Diego Pérez, el nostre comentarista durant tota la competició. Tanquem futbol a la Floresta amb els dos millors. El Reus Deportiu, el Tecni Futbol, només pot quedar-ne un. Diego, benvingut a la gran final. Moltes gràcies, Toni. Exactament, amb els dos millors, amb els dos que han demostrat que han jugat millor, que han lluitat, han treballat, com tots els equips, però aquests dos han demostrat que es mereixen estar en aquesta final. Quina final de nivell! El Reus Deportiu, que ha estat campió del grup E i que a semifinal s'ha desfet per 8-0 del Sant Pere i Sant Pau, en un partit que també hem viscut aquí a TAC 12 i al Canal de les Terres de l'Ebre, contra un Tecni Futbol campió del grup H i que s'ha desfet en semifinals per 6-0 de l'Igualada. És a dir, d'entre els millors, els grans grans, el Reus Deportiu i el Tecni Futbol de Tarragona, no han trobat rival fins ara, s'hauran de veure les cares, només pot quedar-ne un. El premi, passar la fase final del proper 16 de juny a Lleida, al camp de l'Atlètic Segre. Només pot haver dos representants de Tarragona, un d'ells és el Santes Creus, que ha guanyat la primera part de la Copa Atlas, la segona, o Reus o Tecni Futbol, només un pot viatjar a Lleida. Només un dels dos, i bueno, hem vist que dues semifinals contundents, amb victòries contundents, per tant, es preveu un gran partit de futbol, dos equips que volen jugar, que volen atacar, un gran partit. Toni. 25 minuts i aquí no hi haurà pauses, no hi ha mitja part, no hi ha res, només futbol, 25 minuts, categoria la B, 11 i 12 anys que tenen els futbolistes que tenim al davant, tant pel Reus, lògicament el conjunt de roig i negre, com un Tecni Futbol que vesteix de color groc. Repassem les alineacions mentre el Reus intenta tocar-la en aquests primers segons. Per part del Reus, el porter Joan Arroyo, juguen també Eric Mora, Eric Sánchez, Jacint Denis, Pol Ferrer, Pol Mercè, Pau León, Òscar Díaz, Arnau Bargalló i Ivan Cerezuela. Aquest és el conjunt roig i negre per part del Tecni Futbol, que és que ara mateix defensa de color groc. El porter és Jorge Contreras, juguen també Sergi Enzo Nahor, Eric Galindo, Aleix Neil, Juan Adrià Guillem i Joel Herrero. Són els millors, són els dos que no han trobat rival i que fins ara ho han guanyat tot en aquesta competició. Aquí al camp de futbol de la Floresta, els dos reis s'estan enfrontant ara mateix per un lloc a la fase final de Lleida. Ho intenta el Reus, que agafa la iniciativa, pot buscar el xut des de fora, compta amb la primera oportunitat, podria acabar en centrada. Aquesta és bona, córner. Primer córner del partit quan encara no arribem al primer minut. Afavorirà el conjunt del Baix Camp, Diego, un Reus que va per totes. Sí, i comença amb la seva tònica, la tònica de dominar el partit, de tancar l'equip contrari en la seva àrea, jugar de banda a banda, obrir bé els laterals per poder connectar amb ells o poder connectar amb el davanter centre. La posarà Arnau Bargalló, primera pilota a l'interior de l'àrea, compte que pot ser bona aquesta pilota del segon pal, l'acabarà traient el conjunt del Tecni Futbol. Recuperarà el Reus, l'home més endarrerit, que és Eric Sánchez, torna a refer oportunitat. El conjunt roig i negre creu al mig del camp, compte que el Reus no s'arronsa, el Reus va cap endavant, pilota al vèrtex de l'àrea, podria buscar-ne la primera, servei de banda a favor del Reus Deportiu. Bueno, Tecni Futbol ha optat també per esperar tancadets, ben organitzats, ben juntets, perquè el Reus és un equip que si vas a per ell, si vas a apretar-lo, és molt probable que te superi tant tècnicament com físicament. Ho hem vist a la semifinal. Ho hem vist clarament a la semifinal. Per tant, ha optat per estar ben organitzats i a veure si en un contraatac. Compte amb aquesta centrada perillosa del Reus, que podria arribar a la primera acció de perill, fora! La primera centrada que venia enrere, la rematada de Pau León, que no s'ho pensa dues vegades, ha marxat una miqueta desviada, es manté el 0-0. El Reus avisa. Sí, però una centrada al segon pal, que el Pol Ferrer, en lloc de rematar, que era molt complicat, ha deixat el cop de cap a dintre de l'àrea perquè el Pau pogués rematar. Saben el que juguen, eh? I tant que saben el que juguen aquests crios. I tant que ho saben, ara la intenta moure el Tecni Futbol, la pilota massa llarga, per molt que s'hagués estirat el davanter, ho ha tingut realment difícil. Als peus de Joan Arroyo ja juga el porter del Reus Deportiu, quan gairebé arribem als 3 minuts de futbol, amb tota la pausa del món, el conjunt del Baix Camp, que intenta trenar una bona jugada de perill. No li tremolen les cames per passar-li al seu porter, sap jugar amb els peus. Sí. Diego, hem parlat durant tota la Copa Atlas, els porters a partir d'ara han de saber jugar amb els peus, sí o sí? Han de saber jugar, compte, sí, perdona, que l'acció és una absoluta
de meravella una vegada més de Pau León, un dels nois i dels noms que més han sonat en aquesta competició i que segur que es vol seguir fent gran al llarg d'aquesta final. És un dels homes més destacats i ho tornarà a ser. Sí, això ho ha fet també la nova reglamentació, des que el porter, quan un jugador li dona la pilota, no pot agafar amb les mans, això ha provocat que els porters han de saber jugar amb els peus sí o sí. I ara recuperava el tècnic futbol al mig del camp, compte que pot ser bona aquesta pilota a la frontal de l'àrea, recuperarà una vegada més el conjunt reusenc. Veurem finalment qui trena tres passades seguides serà el tècnic futbol, qui jugarà mateix enrere, també pel seu porter, la mou ara mateix, Jorge Contreras. Un Reus Deportiu, deixa'm destacar, que no ha rebut un sol gol en tot el que portem de Copa Atlas. Potser això el fa favorit. El fa favorit perquè no ha rebut gols, perquè ha dominat... I perquè ha marcat els que ha volgut i més, també. Clar, i perquè es veu el que es veu en el camp, no? És un equip que juga amb una altra velocitat. Aquí el tenim, el conjunt de roig i negre, per banda de la seva esquerra. Compte que pot ser bona aquesta acció, acabaran centrada, compte el punt de penal, pot ser bona, l'acaba traient el tècnic futbol en dos temps. Primera acció de molt de perill, una vegada més de Pau León, l'acaba traient en dos temps un tècnic futbol que, com ben certaves, Diego, es tanca en defensa, juga en defensa i així fins al final. Hauran de posar l'autobús davant de la porteria per evitar que el Reus s'acabi desbocant, com hem vist en altres partits. Bueno, han de saber patir, posar autobús. Sí. I tant. Cadascú ha de fer servir les seves armes, les armes que en aquest partit... Absolutament, compta amb el Reus, perdona aquesta pilota frontal de l'àrea, el xut arribarà en lloc servei de banda a favor del tècnic futbol. I de moment està fent bé, està sabent patir. Sí, i tant que està sabent patir. El Diego Pérez, recordem que és entrenador i formador de futbol base al club de futbol de la Riera de Gaià, porta molts anys, per tant, sap perfectament aquests aspectes més tècnics, ens donen un cop de mà com està fent en tota aquesta competició de manera brillant. Potser la part més interessant per analitzar d'aquesta final està en el que dèiem, com el Reus agafarà la iniciativa i el tècnic futbol ha de saber patir. Sí, ha d'estar ben tancadet, ben organitzat i buscar la seva opció. En un partit... Que les pot tenir, i tant que les pot tenir. Pot tenir. En un partit de Lliga de quatre parts més llarg, és molt més difícil en un partit curt. Compte, perdona, que recupera el Reus. Compte, perdona, que recupera Pol Ferrer a l'interior de l'àrea. Gol, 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 gol del Reus. Gol del Reus, gol del Reus, gol de Pol Ferrer a la primera arribada en perill per banda, cap al pal curt per l'escaire. S'avança el Reus, s'avança Pol Ferrer, tal i com hem vist el guió de la semifinal, Diego. 1-0, el Reus s'avança abans del minut 6. No perdonen, no perdonen. Què han de perdonar? No, les errades a aquest nivell es paguen molt cares. Una pèrdua de pilota aquí a banda esquerra de tècnic futbol i el Pol Ferrer li ha guanyat la partida al seu rival i sense gaire angle, no tenia tant d'angle. No li sobrava angle, no? Li ha sortit un xut per tota l'escaire. Perquè sí, el porter estava al seu pal, estava tapant el pal curt, però és que ha anat a l'escaire. Sí, no podem dir tampoc gaire cosa més. El gol ha estat brillant del Reus Deportiu. Marca Pol Ferrer, s'avança el Reus i aquesta final agafa un nou to després que el conjunt del Baix Camp s'avanci amb aquesta primera diana. Ho torna a intentar el Reus, compte que apurarà en línia de fons. Aquesta centrada és bona directament a les mans d'un Jorge Contreras que surt valent. Molt bé, el porter. I que es fa amb ella. Reus 1, tècnic futbol 0. El conjunt roig i negre de moment seria aquest representant del futbol tarragoní a la fase final del mes de juny a Lleida. Queda molt partit per davant, però el Reus agafa avantatge amb aquest primer gol a favor. El guió és el previst. Sí. El guió és el previst, tal com diu el Diego. Compte amb aquesta pilota, que bé la torna a baixar. Que bé la torna a baixar Pau León. Com descarrega el Reus, com la mou, com la toca i com torna a construir amb aquesta pilota enrere per Denis. Cap al porter, cap a Joan Arroyo. El control del partit és absolutament, en aquest cas, local. És absolut del Reus. És absolut. És absolut. Està intentant alguna vegada tenir futbol, ha sortit alguna vegada sí. Apretar, quan donen passada al porter, al Reus, quan comença amb el porter, intenten apretar, intenten sortir, però és realment difícil. Compte amb el Reus, que ho torna a intentar Pol Ferrer, l'autor del gol, que ara mateix la trepitja i pensa bones opcions. La pilota per Denis penja l'esfèrica al segon pal, finalment no la deixarà ni tan sols sortir el conjunt reusenc, que és molt bon a la jugada, és molt bon a la jugada, fora! Difícil d'entendre com li ha marxat per sobre del travesser a Pau León, el número 9 del Reus, com veiem amb imatges que es lamenta
aquesta acció que podia haver estat el 2-0. Li ha marxat una miqueta per sobre, però el Reus al cap i al fi és amo i senyor. Li ha botat una miqueta, li ha quedat la pilota una miqueta enrere, li ha botat una miqueta i ha posat molt el peu esquerre, molt per sota, i això ha fet que li hagi marxat. Compte que s'equivoca ara mateix el porter del Tècnic Futbol, no l'ha pogut controlar Pau León, servei de banda pel conjunt de groc. 1-0 per un Reus que ha estat a punt de fer el segon. Diego, som al minut 8 de partit, recordem que això dura 25, per tant som pràcticament a mig partit ara mateix. Bueno, encara queda, queda molt. Sí, encara queda molt, perquè a més en 2 minuts canvia això de manera radical i ho hem vist en altres enfrontaments d'aquí de la Copa Atlas Energia que s'està disputant a la Floresta. La toca el Reus, ho fa Denis amb tota la calma del món. De nou el roig i negres buscant la millor opció i Pol Ferrer, que no dubta, a tornar-li a Joan Arroyo. Pilota pel porter del Reus, la juga amb els peus amb tota la tranquil·litat. On juga el porter del Reus? Fora l'àrea. Fora l'àrea, és un jugador més, has vist, no? Sí, i tant. La pilota no tindrà problemes per controlar-la Jorge Contreras, el porter del Tècnic Futbol, que du un casc a moda de protecció i seguretat i que posa la pilota en joc cap al mig del camp. Novament la mou el Reus, novament la controla el Reus i en cap moment l'ha deixat de controlar, de fet. Pol Mercè cap enrere, novament el conjunt reusenc que guanyarà metres i que buscarà la millor opció cara al mig del camp. Pilota per Pol Ferrer, intentava una autopassada, la recupera el conjunt del Tècnic Futbol, però la potència física dels nois del Reus, és que em surti homes, és que són senyors, de la pilota pel Reus Deportiu, acabarà en servei de banda a favor una vegada més del conjunt roig i negre, gairebé 10 minuts de primera i única meitat. Pilota pel conjunt reusenc a l'afrontat de l'àrea, compta amb la pilota per Pol Ferrer, que buscarà segon gol, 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 gol del Reus. Torna a marcar Pol Ferrer, torna a marcar el Reus Deportiu, just abans d'arribar al minut 10 de partit, fa el segon i agafa un avantatge que sembla molt i molt important al conjunt reusenc. Han pres mal, a més veiem un dels defenses del Tècnic Futbol, Diego. El gol puja al marcador, ho celebra Pol Ferrer, que ha marcat els dos del que portem de final. Reus 2, Tècnic Futbol 0. Una contundència brutal, no? Perquè no és que dius, és que és un equip que juga bé, però després, bueno, en aquestes categories, a la Vins, és difícil trobar tanta contundència a l'hora de definir. I el Reus té una contundència excepcional. Jo t'anava a dir, abans del gol, t'anava a dir, mentre això vagi 1-0, bueno, el Tècnic Futbol encara tindrà les seves opcions, estarà viu, no? El partit. Ara ja amb 2-0 ja és més difícil, Més difícil. A la semifinal del Reus, que hem retransmès abans també, que ha valgut molt la pena aquí, que era la semifinal anterior, el guió era bastant similar i el Reus ha acabat atropellant el seu rival. Compte, tercer del Reus! Tercer del Reus! Torna a marcar el Reus Deportiu amb una ràpida acció a la contra. Un minutet després del 2-0 arriba el tercer, el conjunt reusenc, que té moltes dificultats per trobar rival. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do amb Pau León la facilitat que té també per acabar definint. Marca el tercer, el Reus Deportiu, Reus 3, Tècnic Futbol 0, el que et deia, el guió de la semifinal molt i molt similar al de la final. Molt similar, una altra vegada la contundència de Pol Ferrer. Em sembla que porta, sí, no? Porta un hat-trick. Sí, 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 ha estat de Pol Ferrer. Pau León era el company que tenia per darrere. Pau Ferrer, el número 7, que ha marcat els 3 gols del que portem de final. En aquestes categories, quan fas 3, també t'emportes la pilota? No. Pues se la mereix. No hi ha tantes pilotes. Sí, perquè si no, cada jugador del Reus emportaria una, em sembla a mi. Déu-n'hi-do. Els clubs no estan per regalar pilotes. No, oi? No estem per aquestes coses. Ho intentava el Tècnic Futbol, pilota massa llarga, servei de banda per un Reus que en un vis i no vis, en un 3 i no res, es fa amb un 3-0 més que important al marcador. Déu-n'hi-do quines 3 definicions del Pol Ferrer, perquè no eren tan fàcils les 3, No és que puguem dir a retreure real la defensa o el porter del Tècnic Futbol, ans al contrari, vull dir, la davantera del Reus ha estat brillant i d'un nivell altíssim en les 3 ocasions que ha tingut Pol Ferrer, que són l'1-0, el 2-0 i el 3-0. Sí, exactament. Què diem, Diego? Que et veig respirar. Ara Tècnic Futbol intenta apretar, bueno, ha de fer alguna cosa, clar. Ha de canviar una miqueta el guió. Però compta amb Pol Ferrer que buscarà el quart, compta amb Pol Ferrer que buscarà el quart, el jugador del Reus Deportiu haurà de posar la cama, tornar a posar la cama i a la tercera se la torna a emportar, és que és una barbaritat tot aquest nen. Torna a construir el Reus, es torna a fer amb la pilota al vèrtex de l'àrea, encara hi ha perill, frontal de l'àrea, compta que és bona aquesta esfèrica,
finalment acabarà en segona jugada el xut des de fora, per sobre del travesser d'Arnau Bargalló quan el Reus buscava fer el quart i definitivament trencar una final que està molt i molt decantada. La final de la Copa Atlas, si tot va segons el camí previst, la fase final, dic, de la competició, tindrà un representant amb el Reus de Tarragona d'un nivell extraordinari. Ara ha demostrat una altra vegada la seva velocitat, li ha mancat una miqueta, va dir, apretarem una miqueta el pol, li ha mancat una miqueta picar-la per damunt del porter. Però... Sí, a sobre exigeix-li. A sobre, com si no estigués fent feina, saps, en aquesta competició. Déu-n'hi-do amb el nivellàs que està demostrant el Reus Deportiu. Recordem que l'altre representant serà el primer equip del Santes Creus, que seran els dos de Tarragona en una fase final, com diem, del 16 de juny a Lleida, on s'hi juntarà la crem de la crem, que diuen el millor del futbol català en totes les demarcacions. En aquest cas, a nosaltres, evidentment, ens afecta la de Tarragona, però allà s'hi juntaran el millor, sense cap mena de dubte. Compte que el Reus encara vol més. La pilota torna per Pol Ferrer, ben apuradet a la dreta de l'atac reusenc, torna a construir en aquest cas cap a l'esquerra per darrere, com bascula el Reus i com guanya metres amb una facilitat terrible, vèrtex de l'àrea, una vegada més la pilota pel Roig i Negres, cap enrere, compta encara buscarà el xut llunyà, pilota per Pol Ferrer que buscarà espais, allà va el set del Reus, mira enrere i torna a construir amb el suport d'Eric Sánchez, que era el jugador més endarrerit de la figura del Reus Deportiu, una vegada més a tres quarts de camp, cap enrere, nova pilota per Eric, la deixa de primera sense cap dificultat per Jacint i al final el control serà per la defensa del tècnic futbol, un tècnic futbol que ho intenta però que realment s'està trobant amb un Reus monstruós que encara busca serà el quart. Vèrtex de l'àrea, compte que pot ser bona, hi haurà centrada del conjunt del Baix Camp, que apurarà la línia de fons, la pilota és bona, i cau el quart del Reus Deportiu amb una facilitat aplastant. Marca el quart el Reus Deportiu quan gairebé arribem al minut 15 de partit, 4-0, torna a marcar el conjunt del Reus, és, si no m'equivoco, Òscar Díaz, que arribava perfectament des del darrere, queden 10 minuts de final i el Reus, Diego, ja guanya 4-0 a un tècnic futbol que, perdona que insisteixi, ha fet una Copa Atlas brillant. Que no, això no ho tiri per terra. Brillant, no es pot dir res al tècnic futbol, que han fet un gran torneig. Han fet un molt bon campionat, el que passa que s'estan trobant una autèntica pissonadora a la final, com és el conjunt roig i negre, sense cap mena de dubte. 4-0, està guanyant el Reus, mancant 10 minuts de final, compta amb aquesta pilota que plou al centre de l'àrea, imprecisions de la defensa del tècnic futbol, i mira quina facilitat per pressionar del conjunt del Reus. El tècnic futbol intentarà girar-se i donar-se la volta, ho tindrà difícil. La defensa en xarxa, en aranya del conjunt del Reus, és definitivament extraordinària. Allà va el conjunt tarragoní, ho intentaran, bastantes dificultats per arribar a l'àrea rival, de fet no li recordo cap xut en el que portem de partit, i Pol Mercè, que arribarà fins a la línia de fons, la centrada directament a les mans amb problemes del porter del tècnic futbol, segona jugada pel Reus, tornarà a construir, compte que pot ser bona aquesta passada, i des del darrere torna a construir el Reus amb tota la calma del bon pilota pel porter Joan Arroyo, sense dificultats per Eric Sánchez. Diego, això és un monòleg. És un monòleg, i a més la paciència que tenen, si busquen per un costat, si no poden, tornen a començar, van a l'altre costat, però com ho fan? Ho fan perquè estan molt ben col·locats, perquè tenen qualitat, lògicament, no? Les passades tenen la tensió perfecta, i els jugadors se separen del rival, se separen del seu company. I torna la càrrega al Reus, Diego, vèrtex de l'àrea, una vegada més posarà la centrada, compte que és bona la pilota per Pau, gol del Reus! Pau León tanca la maneta picant-la per sobre, ajudat pel bot del porter del tècnic futbol. Bona definició de Pau León. 16 minuts de final, Diego, Reus Deportiu 5. De vegades no cal dir gaires coses meus. Reus Deportiu 5, tècnic futbol 0. Mirar i disfrutar del futbol. Absolutament. És una competició per disfrutar. Si dèiem que és la Champions de futbol base, és per alguna raó, perquè només hi ha els campions d'entre els campions, i el que està fent el Reus és una autèntica exhibició. Una exhibició, ara han tingut molta paciència, que ha acabat amb un centre passat al segon pal, i la definició ha estat espectacular. És terrible. El Reus està fent una competició per treure's el barret i ho està tornant a demostrar a la final, on merescudament s'està consolidant com l'autèntic emperador de la Copa Atlas. No només guanyador, sinó KO per aplastamiento, no? Que en diuen a la boxa. Sí. Doncs vindria a ser això. El Reus encara buscarà el sisè, gira i tomba mig del camp, pilota per Òscar Díaz, jugarà cap enrere
buscant la millor solució per Yacín, que s'ho pensa millor, la deixa per Eric Sánchez, no dubta en tornar-li al seu porter, i compta, tot i que ara s'equivoqui, recuperarà el Reus. Sense més dificultat. Mig del camp, Pau León. Bona acció novament del Reus Deportiu. La pilota per Òscar Díaz, que buscarà alguna centrada per algun company. Es posa gairebé cap al córner. La pilota per Òscar Díaz, que marxa del seu marcador. La centrada és realment bona i veurem des de la frontal si algú arriba a definir directament a les mans de Jorge Contreras. Un Reus que guanya 5-0 i que ni per aquestes afluixa. No fluixa, servei no de banda pel Reus, precisament. 18 de ja partit. Ja que treies el símil del boxe, no? Està fent una mica com Mohamed Ali, no? El Reus, sí. Deportiu. Balla com una papallona i pica com una abella, no? No sé si està ballant, però està picant, que m'està fent mal fins i tot a mi. Compte amb nova centrada del Reus Deportiu. La pilota a la frontal, buscarà el sisè, fora! Aquesta pilota se li ha creuat massa a l'Arnau Bargalló quan buscava definir per la pilota llarga. No sé quin símil fer, ni sé si és bona idea fer-los, Diego, però el Reus està fent una final, igual que la semifinal, igual que la fase prèvia, d'un nivell altíssim. Altíssim, bueno, hem d'estar orgullosos i contents perquè ens representarà molt bé en la final que se celebrarà el juny a Lleida. Dos conjunts de Reus, els dos que aniran, de la província. Sí, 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 perquè el Santes Creus també és de la zona de Reus, per tant, els dos representants de Tarragona que vindran de la mateixa zona. El mini derbi que podíem tenir el primer dels tornejos, competir el Nàstic de Tarragona, que ha perdut a semifinals, per tant, no estarà classificat. Precisament diria que contra un Santes Creus, que ha estat brillant, sí. I ara mateix el Reus Deportiu, que n'està trobant oposició i que busca el sisè. Compta molt bona aturada ara també de Jorge Contreras per refer, i el Reus des del darrere, que buscarà segona, tercera i quarta jugada, el necessari, fins que arribi per fer el sisè. Apura fins al final, córner pels del Baix Camp. S'ha de dir que el Nàstic venia amb aquest torneig amb l'equip de primer any, amb l'Alevi de primer any, amb l'Alevi B. Per tant, és probable que si hagués vingut amb l'Alevi A, doncs, bueno, no sabem, però potser hagués tingut moltes possibilitats. No? Jugada assajada en aquest córner pel Reus Deportiu, que buscarà el sisè, la jugada molt tancadeta, i acabarà marcant el sisè al conjunt del Reus. Sense problemes acaba marcant el sisè, i ja ni tan sols gairebé ho celebren una en una primera acció. Des del primer pal semblava que la podia treure el porter del Tecnifutbol. Finalment la segona jugada ha estat definitiva pel Reus, que marca el 6-0 i es fa com si fos un partit de tennis absolut, amo i senyor de l'enfrontament. Ha tornat a estar el Pau León, oi? Bueno, això és el que volem els entrenadors d'un davanter. No ha estat, ha tornat a estar, però és el que volem d'un davanter. Una centrada que l'atura el porter i bota. I ja està, que lluiti, no? Que ho intenti. Clar, no, que ho intenti. Compte que hi torna, Déu-n'hi-do! Amb l'esquerra. Déu-n'hi-do, quin tros de gol s'acaba de treure de la màniga el davanter del Reus Deportiu. Déu-n'hi-do, en Pau León, com li baixa, com la toca, com la gira, com la posa. Marca el setè al davanter del Reus Deportiu. Diego, quan t'has de treure el barret del Reus, en aquest cas el gorro, que fa fred. 7-0 del Reus Deportiu. Absolutament brillant. El gorro, els guants i el que faci falta. Home, no ens passem. 7-0 del Reus Deportiu, absolutament brillant. La definició, absolutament brillant la jugada. I bé, les coses com són, el Reus, xapó, està fent una Copa Atlas impressionant. Bueno, un davanter que domina bé les dues cames, que no és tan fàcil trobar. Compte que encara faran el vuitè. En aquestes edats, jugadors que dominin les dues cames. Sí, sí, bastant complicat, i la qualitat tècnica de la definició que ha fet és, com dèiem, d'un nivell exquisit per part del davanter del Reus Deportiu. És que mirem la trajectòria, és que estan guanyant la final 7-0, és que han guanyat la semifinal 8-0, i és que els tres partits de la fase prèvia han guanyat 4-0 a l'Aldeana, 4-0 a la Floresta B i 3-0 al Tancat, i només 3 perquè és el resultat de desqualificació, perquè el Tancat no s'hi presenta. És a dir, una autèntica pisonadora, com estem veient, i ara mateix fan el vuitè, una autèntica màquina de triturar el Reus Deportiu, 8-0 en aquesta final contra el Tecnifutbol. No hi ha rival. No hi ha rival, torna a marcar el Reus, companys, veureu d'ajudar a acabar de polir, que era el jugador que marcava en aquest cas el 8, però un Reus Deportiu que li queden 3 minuts de final i que està fent un campionat realment exquisit. 8-0 era amb el número 10, l'Òscar Díaz, sí. Era l'Òscar qui tornava a marcar 8-0. Bé, un Reus Deportiu que no només està guanyant, sinó que amb tot el mèrit del món està destrossant el seu rival. Bona aturada ara de Jorge Contreras, que no vinga per molt que el Reus hagi fet 8, ha fet aturades de mèrit, el porter del Tecnifutbol. Sí, sí, el que passa que quan el futbol és un autèntic monòleg,
per no dir massacre, és un autèntic monòleg per no dir trituradora. El Reus està absolutament desbocat i el tècnic futbol s'està defensant com bonament pot de la llau roig i negra. Intentarà aquesta primera des del vèrtex de l'àrea, lleva el conjunt tarragoní amb força dificultat. A més, ha pres mal el jugador tarragoní, queden 2 minuts pel final. Era, en aquest cas, Neil, amb el número 55, un tècnic futbol que té jugadors amb dorsals bastant alts i bastant poc habituals. També l'àrbitre s'interessa pel seu estat en aquesta topada amb el defensa del Reus, assegurar-se que no hagi pres mal. Es podrà reincorporar sense dificultats el davanter del tècnic futbol quan resta menys de 2 minuts per cloure la final. I el Reus, bé, ho podem avançar, no estem fent gaire prèvia, serà un dels campions, si no el que més, un dels més contundents de la trajectòria de la Copa Atlas. Molt, molt contundent. Hem vist ara, ha sigut un exemple, un contraatac del tècnic futbol, i hem vist els dos centrals dels dos defensors del Reus Deportiu com replegaven, anaven cap enrere, esperant a que arribés l'ajuda. Bueno, això són conceptes defensius també, no només estan treballats ofensivament, sinó també defensivament. Poc més d'un minut perquè el Reus pugui aixecar el trofeu de campió d'aquesta Copa Atlas i oficialment ja tingui el bitllet i el passaport cap a Lleida per aquesta final del 16 de juny, on els millors del futbol de Tarragona en categoria Alaví s'hi jugaran la competició. Ja sí, en aquella, com deia, en fase final, amb els millors equips. El Reus ara directament xuta fora quan buscava el 9è. 45 segons, Diego. Bé, poqueta cosa més podem afegir. Un Reus a qui el partit se li està fent curt i un tècnic futbol a qui se li està fent horriblement llarg. Molt llarg, molt llarg, però hem de felicitar el tècnic futbol i el Reus, els dos. El tècnic futbol ha fet un gran torneig. Sí. És un equip que a més li agrada jugar, li agrada tenir la pilota. El que passa és que en aquesta final s'ha trobat un rival millor. S'ha trobat un rival absolutament superior, com estem veient ara mateix, que buscaran el 9è des del darrere amb aquesta segona i tercera acció. Veurem finalment els refusos cap on ens porten, l'acaba traient el tècnic futbol, que encara buscarà la contra, marcar un gol que maquilla el resultat, ho tindrà difícil perquè el Reus la baixa i va directament als peus de Joan Arroyo, el porter del Reus Deportiu, que compta amb aquesta passada enrere, encara s'equivocarà. Som al minut 25, Diego. La Copa Atlas té guanyador. El Reus Deportiu s'imposa per 8-0 al tècnic futbol de Tarragona. El Reus Deportiu representarà el futbol de Tarragona, igual que el Santes Creus, el 16 de juny, al camp de l'Atlètic Segre, a Lleida. Victòria imponent d'un Reus, merescudíssim campió. Merescudíssim. Enhorabona pel torneig, enhorabona per la semifinal, per la final. Segur que ens representarà molt bé tant el Reus com el Santes Creus, perdó. I tant. Podem estar orgullosos. I tant. Felicitar també a Tècnic Futbol per el gran torneig, sobretot, que ha jugat. I, bueno, aquí a Nova York felicitem el tècnic futbol, felicitem tots els equips que han fet una Copa Atlas d'un nivell brillant i evidentment ens quedem amb la felicitació final per un Reus Deportiu que esteu veient en pantalla, com és el més que merescut campió d'aquesta Copa Atlas. Aplaudiments cap als pares, mares, amics, companys que hi ha a la graderia, que també s'han encarregat de fer soroll. Els veiem com aplaudeixen feliços i satisfets després de la victòria brillant d'un Reus que es llença a celebrar-ho. Els petits grans roig i negres que s'han fet enormes han quallat un torneig per treure's el barret. Enhorabona al Reus Deportiu, enhorabona per ser merescudíssims, com diem, campions, guanyadors, emperadors, digue-li com vulguis, de la Copa Atlas de la demarcació de Tarragona. Rebran ara mateix el xec que els acredita com a grans campions. L'entregaran a l'Ivana Teixidor, responsable de màrqueting d'Atlas Energia, i al Pablo Pedro González, el president de la Floresta, recordem, el club anfitrió d'aquesta competició aquí al camp de futbol de la Floresta, un dels de referència del futbol tarragoní. Veiem aquí aquest xec. Ara faran una foto al finalista. Sí, el merescudíssim finalista, i ja els veiem cansats, però al cap i a la fi saben que han fet una feina brillant del tècnic futbol. L'aplaudiment és més que merescut. Sí. I ara ja sí li faran l'entrega definitiva del xec als jugadors rojinegres del Reus Deportiu, que ja celebren aquesta brillant victòria que els dona el passi directe a la fase final de Lleida. Esperarem a que els hi donin el xec per acabar de celebrar-ho amb ells. Diego, fent balanç, una Copa Atlas en categoria Alaví que ha tingut un nivell absolutament extraordinari. Molt bon nivell de tots els equips. Equips de preferent, equips de primera, molts de segon any, algun equip també de primer any, i tots amb moltes ganes han vingut a jugar, a donar-ho tot, així ho han fet,
Mira, la fase final als esculls d'aquests equips, el Barça, el Sevilla, el València, el Saragossa, l'Atlètic de Bilbao, Màlaga, Villarreal, Mallorca, Rayo Vallecano i bé, la resta d'equips que ja estan classificats, com el Reus Deportiu, que ja ho celebra, el Salchec, es farà aquesta foto que de ben segur que és la que quedarà de la Copa Atlas. El Reus és guanyador, el Reus és merescut campió. Companys, el 16 de juny ens veiem a Lleida amb aquesta final definitiva amb aquests equips i tants altres que encara s'hauran de classificar de la Copa Atlas. Diego Pérez, ha estat un absolut plaer compartir aquesta Copa Atlas. Igualment, moltes gràcies, Toni. I a tots els espectadors de TAC12 del canal de les Terres de l'Ebre, gràcies per acompanyar-nos durant una competició que ha estat un autèntic privilegi des del camp de futbol de la Floresta. Un servidor, Toni Cabanillas, que també s'acomiada. Si és que ens ha acabat la Copa, què hem de fer? Ens acomiadem, hem gaudit. Diego, ens retrobarem ben aviat. Una felicitar abraçada tot l'equip. Hem de felicitar tot l'equip que ha treballat tot el sí, dia. Sí, a les nostres esquenes, que ho ha fet absolutament increïble. Gràcies a tots, una abraçada i fins molt aviat!